Anem a la segona part d'aquest llibre The Bell Curve, de Richard Herrnstein i Charles Murray, sobre intel·ligència i coeficient intel·lectual, que es diu The Bell Curve, Intelligence and Class Structure in American Life. I en la primera part hem parlat sobre la seva teoria de que les classes, l'estructura social està canviant des d'estatus socioeconòmic o estatus heretat a una estructuració basada en la capacitat cognitiva de les persones. I de que hi hauria una classe cognitiva superior que tendeix a l'endogàmia i a relacionar-se amb ells, casar-se amb ells, etc. etc. No? Aquesta segona part és una que es diu classes cognitives i comportament social. Val? I en gran part està dedicada a l'altra punta de la campana, del gràfic de campana. Per primer cop ens introdueixen el gràfic sobre de com es defineixen les classes cognitives, d'acord? Des de very dull a very bright, amb coeficient intel·lectual. En la part 1 ja hem defensat el seu ús d'aquest coeficient intel·lectual. També hem parlat de que, depèn, doncs, evidentment, això no necessàriament vol dir que una persona que tingui un alt nivell intel·lectual sigui superior a una altra, i fins i tot intel·lectualment, perquè tot i que jo no crec que la teoria de Gardner sigui bona, sí que hi ha, per exemple, diferenciu entre ser intel·ligent, ser llest, tenir bona memòria, tenir discerniment, d'acord? Són moltes habilitats socials independents, però bé, es defensa que el coeficient intel·lectual pot ser utilitzat, bàsicament perquè no hi ha millors eines, d'acord? I, si més no, és una defensa de que n'hi han d'haver-hi millors eines i que s'han d'utilitzar i que s'han d'estudiar més, perquè és important saber la intel·ligència de les persones, no? Llavors, aquesta comença amb el tema de la pobresa, o sigui, quina correlació hi ha entre tenir poca intel·ligència i la pobresa. Llavors comencen dient que hi ha el tram marc, que hi ha hagut un èxit dramàtic contra la pobresa al segle XXI. Vol dir que la pobresa ja no és una cosa universal. Abans podies trobar gent amb alt coeficient intel·lectual o normal i que avui en dia la pobresa persistent i continuada tendeix a concentrar-se en gent de baix coeficient intel·lectual. Va, llavors hi ha primer aquesta gràfica que diu Dramatic Progress Against Poverty from World War II through the 1960s stagnation since then. Val? El que ve a dir és que des del 1940, segons aquesta gràfica, fins al 1970, s'estava traient de la pobresa a gent que amb un coeficient intel·lectual suficient com per no estar en pobresa. D'acord? Llavors, ja també el que fan és tot aquest capítol el que fan és agafar només la població blanca dels Estats Units. Això es fa perquè no hi hagin interseccionalitat de causes. Estan intentant trobar una correlació entre intel·ligència o coeficient intel·lectual, o G, i diferents causes de mals socials, no? Llavors, si ho barregen amb diferents races i amb diferents etnicities, que en diuen ells, doncs, com que hi ha diferències,
doncs pot ser molt complicat. En canvi, el que fan és agafar només població... Això científicament és correcte. Si vols determinar una cosa en concret, doncs agafes una població... sempre. O sigui, no pots tenir un estudi sobre no sé quina medicina i que el grup de control i el grup que pren la medicina, és el placebo, i el que pren la medicina siguin dos ratolins diferents, de diferent espècie, han de ser exactament igual, no? Doncs per la mateixa raó s'agafa només la població blanca per fer aquesta segona part, no? Llavors, posen... primer agafen, estableixen la... En el cas de la pobresa, estableixen la classe, no? Entre white poverty by parents socioeconomic class, vale? Entre... Es veu clarament que hi ha una correlació i white poverty by cognitive class doncs també, no? Bàsicament és la mateixa by parents socioeconomic class i cognitive class, no? Llavors, aquestes són les dues variables que ells faran a l'hora de descobrir durant tota aquesta segona part comparar la gent les possibilitats que tinguin pobresa, però tot d'altres tipus d'històries, no? Si bé per l'SES, que és el socioeconòmic status, però dels pares, normalment, o per dintre del rang de capacitat cognitiva, doncs, quin és el que estan, no? Llavors, arriben a la conclusió de què afecta més arribar a la pobresa, el perfil el socioeconòmic dels pares o el coeficient intel·lectual. Doncs, arriben a la conclusió de que els dos, val? Però a més el coeficient intel·lectual, ho veurem, no? La primera gràfica és aquesta, The Comparative Roles of IQ and parental SES in determining whether young white adults are below the poverty line. Val? I hi ha aquí la probabilitat d'estar en pobresa. I això que posa 2 SD vol dir standard deviations, val dir? La gent molt pràcticament borderline té una alta probabilitat d'estar en pobresa. I baixa molt. I en el cas de SES, de l'estat socioeconòmic heretat, també hi ha una correlació, però molt menys forta. No? Val. Un altre gràfic. In the white high school sample, high IQ makes a difference in avoiding poverty. In the college sample, hardly anyone was poor. No? En aquest cas, és interessant també perquè aquí pràcticament no hi ha el SS, val? Pràcticament ningú que estava vivia en una casa d'aquelles trailer home al Tornado Alley anava a la universitat, no? Doncs podem veure la diferència, no? El rol del coeficient intel·lectual de la mare i la seva importància en determinar la pobresa del fill, val? Sempre és el mateix, eh? La probabilitat i el coeficient banda i banda. White mothers who are separated, divorced or never married estan aquí i married white mothers. Now, això cal tindre en compte que això està escrit als anys 90. Per tant, d'ençà fins avui en dia el que socialment volia dir ser una dona separada, divorciada o mare soltera no té absolutament res a veure amb el que vol dir avui en dia. Val? Volia dir, tenia unes implicacions socials molt diferents. Llavors s'ha de tindre present que això va estar escrit doncs, pràcticament fa 30 anys. És un llegeixo aquest llibre perquè és un clàssic, una obra seminal del tema del coeficient intel·lectual, però que s'ha de tenir en compte que aquest gràfic probablement està una mica doncs fora del seu... No sabem si seria aplicable, no? Perquè el que volia dir en aquell moment
ser mare soltera no té absolutament res a veure amb el que vol dir avui en dia, no? I, en canvi, el rol del model socioeconòmic background in determining which white children are poor, si us hi fixeu, aquí també hi ha una diferència important entre les mares solteres i les que no, però l'angle és bastant diferent. Yeah? És molt més pla, que no pas el del coeficient intel·lectual. Llavors hi ha un petit moment que parla de la complicació de la complicació de veure-ho tot al mateix moment, no? O separes per SES o separes per nivell de coeficient intel·lectual, no? Llavors parla el capítol 6 de l'escolarització. In the first half of the century, the high school diploma becomes the norm. Val? Això és una miqueta, en certa manera, és el mateix que ha passat amb els títols universitaris. D'acord? Abans, l'abandó escolar no tenia res a veure amb el coeficient intel·lectual. Com que ha esdevingut la norma treure's com a mínim el graduat, això és un món el que ens està parlant en què nosaltres pràcticament no hem conegut ni la gent de la nostra generació. Val? Però abans, als Estats Units, hi havia gent que no acabava el batxillerat i eren gent perfectament llesta i anaven a, jo què sé, anaven a vendre cotxes, anaven fent perfectament capaços i no estava mirat malament socialment ni res, no? Doncs clar, avui en dia és diferent. S'han europeïtzat en aquest aspecte, no? Failure to get a high school education among whites, veiem que clarament és un tema de coeficient intel·lectual. Una barrera molt clara a la classe quarta i cinc, dull i very dull, en el que realment hi ha pràcticament ningú que estigui a les tres classes superiors de la certificació cognitiva té problemes en treure's el graduat. Val? Jo no me'l vaig treure, però això és una altra història. Llavors, aquest gràfic de in predicting which white youths will never complete a high school education, IQ is more important than SIS. Val? Es veu claríssimament que no té absolutament res a veure. Val? La tendència és la mateixa, però el tenir pares pobres pràcticament a nivell de high school, sí que seria el batxillerat, pràcticament no té penalització. Arriba fins a un 20 en els casos extrems, però pràcticament, això vol dir que 80 no, tenen problemes en treure's el batxillerat o el high school. En canvi, a nivell de coeficient intel·lectual és absolutament diferent, no? I llavors ja en el cas de les revàlides, dropouts, the importance of SIS increases sharply. Val? Això vol dir que en el cas de agafar un GED en lloc d'un high school diploma, o sigui, suposo que devindria ser el que nosaltres, a casa nostra, és un FP, llavors sí que l'estatus socioeconòmic dels pares té molta més importància, no? Conclusió. For white youths, being smart is more important than being privileged in getting a college degree. No només això, sinó en general en la vida. A mi m'agrada molt aquella dita yiddish, diria, que era, que diu, no t'apropis a un
a un burro per davant, un cavall per darrere, ni un tonto per cap cantó. Si tu pots... Si tu pots relacionar-te amb gent intel·ligent, és preferible a relacionar-te amb gent amb diners. Val bé dir això. Vale? I en aquest cas, en el cas de la performance o de l'èxit acadèmic, marca clarament que hi ha que és bastant més important el coeficient intel·lectual que no pas l'estatus socioeconòmic. L'estatus socioeconòmic, si no tens suficient, pot ser una barrera, però a partir de cert nivell aquesta barrera desapareix, pràcticament passa a ser irrellevant, i jo diria que cada cop més, a menys que vagis a certes escoles en concret. En cas d'atur, vagància, idleness, diuen, i accidents laborals. No? Capítol 7. En general, el que diuen és que els joves de baix coeficient intel·lectual, la seva empleabilitat ha anat a la baixa. D'acord? A mesura que l'economia esdevé més tècnica, més sofisticada, i sobretot tenint en compte el que va passar als Estats Units quan es va liberalitzar i mundialitzar el comerç, i les feines de baix nivell van passar a la Xina, doncs hi havia aquest efecte, no? Hi ha el gràfic aquest de "Since mid-century, teenage boys not in school are increasingly not employed either", o sigui, ninis, diguem-ne. I "which white young men spent a month or more out of the labor force in 1989. O sigui, és una tendència que jo diria que ara és encara més alta de la que hi havia en aquells moments. Val? I IQ and socioeconomic background have opposite effects on leading the labor force among white men. Val? Podem veure que en l'eix vertical hi ha fins a un 20% la probabilitat, vale? d'estar fora de la feina o aturat, i veiem que hi ha una gran correlació amb la intel·ligència. Els llestos, diguem-ne, poden trobar feina fàcil fins a un 5% a les d'aviació estàndard de 2, val? I en canvi, a nivell de estat socioeconòmic, la correlació és diferent, i jo diria que és per un tema de conservadorisme a l'hora de veure la vida. No? La gent amb baix nivell socioeconòmic probablement pren menys riscos a l'hora de deixar una feina, mentre la gent de classe mitjana o superior, si una feina veu que no està realitzat, doncs potser la deixa sense tanta preocupació per el sosteniment immediat, i per això aquesta correlació és inversa. No? La discrepància laboral va lligada fortament al coeficient intel·lectual, el tipus de feina també, i l'atur també va lligat. Val? Llavors, hi ha aquest gràfic que diu "Job Disability Among Youth Young White Males", val? Veiem també aquesta diferència. Segurament aquí el que es tracta molt és el tipus de feina, val? Perquè quan et pots fer mal a la feina, normalment és en feines físiques, val? De magatzem, etc. Mentre que si estàs en una oficina, doncs és molt difícil que et facis mal, un mal físic. No? En el cas de l'atur, hi ha aquest altre gràfic, que també hi ha una correlació molt gran, i aquest que diu "High IQ lowers the probability of a month-long
spell of unemployment among white men, while socioeconomic background has no effect. Val. El que dèiem. Llavors hi ha un capítol, que és el capítol 8, que va sobre la família. Val, en aquí també hi ha, hem d'entendre les paraules tal com es diuen, no? Ells parlen de illegitimacy, val? Que en anglès, i més a les 90, el que vol dir ningú és il·legítim, val? Cap persona és il·legítima, això és absurd, no? El que illegitimacy vol dir que és un nen del qual no se sap el pare, amb certesa, val? I això sí que té correlació amb temes socials, que amb tipus de família, dinàmiques socials que tenen correlació llavors amb coeficient intel·lectual i amb atur, etc, etc, no? Però perquè entenguem el llenguatge, no? Llavors, tenir un fil il·legítim en aquest sentit té més a veure amb el coeficient intel·lectual, diu el llibre, que no pas la pobresa o haver estat mare mateixa d'una família amb història de il·legitimitat, no? Llavors, diu, in the early 1970s, the marriage rate began a prolonged decline for no immediately apparent reason. Val? Aquest gràfic, això ho coneixem, això també ha passat aquí, tot i que segurament molt més tard que els anys 70. Tot el que hi ha passa allà, acaba passant aquí, no? La societat moderna, al revés que el tradicional, que tradicionalment en els que, o sigui, en el tradicionalment els més establerts socioeconòmicament es casaven abans, i això tenia una correlació amb el coeficient intel·lectual, val? Mentre que actualment la gent que té fills i que es casa abans és l'inversa, no és la que està socioeconòmicament millor, sinó al revés, no? Això passa molt als Estats Units, doncs, per exemple, doncs la parella de classe alta van a la universitat i tal, llavors es casen i tenen un fill, dos, val? Mentre que la parella de mexicans, val? Doncs tenen tres o quatre fills i tenen classe baixa, probablement hi ha un coeficient intel·lectual més baix, etc. No? I això hi ha aquella pel·lícula que es diu Idiocracy, em sembla que es deia, en què posava aquesta por, no? que els tontos es reproduïssin més ràpid que la gent d'alt coeficient intel·lectual. I aquesta por està en aquest llibre, no es basa en res, es basa en fenòmens socials. No? Per demostrar això hi ha aquesta gràfica, which whites get married when, vale? I veiem que doncs el percentatge de que s'han casat doncs és més baix pel very bright que el very dull, i average rate of first marriage, veiem que els que es casen abans són precisament els menys intel·ligents, no? I a més també podem veure que és una gràfica molt antiga, perquè jo diria que ni als Estats Units avui en dia la gent es casa als 25 anys, val? S'han europeïtzat en aquest aspecte també, no? Llavors, hi ha una correlació dispersa, una correlació dispar entre SS i coeficient intel·lectual. High IQ raises the probability of marriage for the white high school sample, while high socioeconomic background lowers it. Val? Aquí hi ha la probabilitat de casament, val? I veiem que en el college sample pràcticament és tot igual, però as parental SAS goes from low to high, val? O sigui, quan menys estat socioeconòmic, més probabilitat hi ha de casar-se, i en canvi, quan més, menys probabilitat de casar-se, d'acord? I per coeficient intel·lectual és al revés,
Val? Aquí suposo que també hi ha molta... la part de coeficient intel·lectual més baix, pensem que dos standard deviations, dos desviacions estàndards, és pràcticament borderline. Eh? O sigui, és a partir de l'1, un standard deviation, estem parlant de gent realment amb problemes. I el que hi ha molt és molta mare soltera, etc etc. Altre cop recomano aquella pel·lícula de Precious perquè mostra un món bueno, així, no? En quant al divorci, en general ha anat a l'alça, val? Havia anat a l'alça, això és dels anys 90, val? Per tant, fixeu-vos que aquí posa ja els 1970 quan puja. Val? Tot i estar lligat al coeficient intel·lectual, hi ha moltes altres fenòmens sociològics que intervenen. Per tant, jo diria que aquí és un gràfic que podria tenir cert sentit i valorar-lo i analitzar-lo abans dels anys 60. Val? Per exemple, aquesta punta que hi ha entre 1940 i 1950 seria interessant analitzar-la, però a partir dels anys 60, pràcticament el divorci no té molta relació, crec jo, amb el coeficient intel·lectual, val? Perquè la societat va canviar. Llavors, which whites get divorced when? Val? Taxa de divorci, altre cop, jo crec que això està superat. I llavors, l'educació està lligada a menys casos de divorci al ser el casament una decisió més pensada un cop la persona és més gran degut a haver estat més anys estudiant. O sigui, quan més temps has estat estudiant, menys probabilitat hi ha que et divorcis perquè hi ha menys probabilitat que t'hagis casat molt jove sense saber el que feies, bàsicament. Val? Per tant, jo el tema del divorci no el veig... crec que les correlacions que hi puguin haver-hi no són vàlides o no són rellevants. No? Llavors, IQ and socioeconomic background have opposite effects on the likelihood of an early divorce among your youth whites, el que estàvem dient, val? Coeficient de dalt a baix, com s'esperaria, SS, també com esperaríem ja en aquest nivell, és invers, val? Quan més, menys SS, menys probabilitat de divorciar-se. Divorciar-se és una cosa de rics, podríem dir, val? De rics, i si agafem la d'allò, la de rics i menys intel·ligents, podríem dir, d'acord? Tot i que les línies en aquest cas doncs són contraposades, però realment hauria de ser un altre tipus de gràfic, això. Les famílies trencades afecten molt en si la descendència tindrà una família trencada o no. També, però menys que la diferència amb el coeficient intel·lectual. Val? Llavors, primer gràfic podem dir legitimacy revolution, vale? Percentage of children born out of wedlock. Aquí podem veure que a partir dels anys 60 se'n va anar tot, la societat tradicional se'n va anar en orris. The incidence of illegitimacy among young white women. Val? Altre cop, això avui en dia serien unes gràfiques absolutament diferents. Han passat 30 anys. Avui en dia trobaries moltíssimes noies blanques, com és l'estudi aquest, intel·ligents, que decideixen tenir fills doncs, congelant ous, etc. Ha canviat molt el món. Proportion of white first births at all that are illegitimate. Val? I circumstances of the first birth among whites. Mother hasn't married. Mother eventually married. Conceived before marriage. And conceived after marriage. D'acord? Bàsicament, en els anys 90... i basant-se en dades que eren més anteriors, ja el tenir
un fill il·legítim abans de casar-se per una dona era clarament un senyal o estava altament correlacionat amb una manca d'intel·ligència. Això no vol dir que tothom sigui el mateix. O sigui, s'ha de saber entendre l'estadística per això. Eh? Sí, això és molt perillós perquè l'estadística és molt avorrida, però si no entens bé com funciona, doncs pots treure moltes conclusions equivocades. No? Pots fer moltes prejudicis per no entendre doncs, com es llegeix. No? Llavors, hi ha aquest factor predictiu i IQ has a large effect on white illegitimate births independent of the mother's socioeconomic background. Vale? El coeficient de flor té molta cosa a veure. Altres capítols com el rol de les llars trencades, el rol de la pobresa en el... a la dependència del welfare, o sigui que podríem dir aquí la beneficència pública. Hi ha altres gràfics. IQ is a more powerful predictor of legitimacy among poor white women than among white women as a whole. Val? Per exemple, aquí podem veure doncs, que la coeficient intel·lectual té la correlació correcta, però el SS és inversa, el mateix. Gent permanent pobra pot tendir a ser més conservadora amb les seves tendències, la qual cosa el serveix com a escut de la seva possible estupidesa, d'acord? O sigui, si ets pobre, no està de més ser una mica conservador i no fer experiments en el cas de que estiguis en la classe cognitiva 4 o 5, d'acord? I la següent cosa és welfare dependency. Welfare dependency. Llavors, tema de semàntica. Welfare vindria a ser el benestar, val? Realment jo crec que seria més aviat la beneficència. D'acord? A Europa hi ha un llenguatge molt marxista i esteu el benestar com un dret quan realment es tracta de la beneficència. No? Llavors, en el cas de la beneficència, que és com jo crec que es diu, o el que és intrínsecament, primer de tot explica doncs, The Welfare Revolution, val? Per el percentatge de famílies que estan en beneficència i veiem els trend lines, com els partir del any, dels anys 60 es dispara. Hi han dos tipus de famílies que van a la beneficència i això determina les... tenen correlació amb el coeficient intel·lectual de manera dispar. Val? Els que ho fan de forma temporal i els que ho fan de manera crònica o permanent. Recordem que els Estats Units és una societat amb menys coixí social que Europa, en teoria, el que hi ha a Europa, i per tant pot ser que temporalment caiguis en la beneficència pública una persona normal que normalment mai aniria, temporalment, i llavors en surti ràpidament. O sigui, hi ha molta gent que entra i surt de la beneficència pública. Mentre que hi ha un altre tipus de gent en què sí, entra i no surt mai. D'acord? Llavors, aquesta és la diferència. En el cas del temporal hi ha una distribució normal tenint el coeficient intel·lectual molta més preponderància. No? Primer gràfic. Which white woman go on welfare after the birth of the first child? Probablement mares solteres. I veiem, doncs, percentage of mothers who went to AFDC within a year of the first birth. A percentage of mothers who became chronic welfare recipients. Veiem que el primer any, diguem-ne, mares solteres, sobretot, és més alt en tots els casos, però que
en els que són crònic sí que hi ha una correlació molt gran en el coeficient intel·lectual, en l'estratificació cognitiva, mentre que amb l'altre també existeix, però bé, hi ha un gap important aquí, no? Següent, even after poverty and marital status are taken into account, I could play a substantial role in determining whether white women go on welfare. Val? Tenim la probability of going on welfare within a year after the birth. Veiem que coeficient intel·lectual, correlació molt clara. Val? Mentre que estatus socioeconòmic molt més moderada. La correlació també és amb la direcció correcta. Normalment seran mares solteres amb nens que no se sap el pare, el que sigui, més de classe baixa que de classe alta, però molta menys correlació. D'acord? Molt més relacionat amb el coeficient actual. Socioeconomic background and IQ are both important in determining whether white women become chronic welfare recipients. Val? Estem parlant aquí ja de classe, els que són els que viuen amb la beneficència de manera permanent, d'acord? Es genera una cultura de la dependència. Altre cop, aquella pel·lícula Precious mostra molt aquest món, no? Hi ha tota una indústria als Estats Units de la beneficència i de controlar la gent amb poc coeficient intel·lectual i poc estatus socioeconòmic. I educational attainment of white chronic welfare recipients. Val? I veiem una hi ha una claríssima barrera a partir de high school diploma. Pràcticament ningú esdevé recipient crònic de beneficència. No? La qual cosa, clar, posa un dilema, no? Perquè si fos un tema de... Si tu creiessis que és un tema socioeconòmic i tu diguessis, val, tinguessis una visió de l'economia de pastís a repartir, podries dir, inevitablement hi haurà una part que estarà per sota sempre i per tant sempre tindrà problemes socioeconòmics. L'economia no funciona així, val? Perquè el pastís pot ser més gran o més petit i amb molt poc pastís un pot viure perfectament bé quan el pastís és molt gran, poc percentatge, perquè les necessitats humanes són limitades. Però és que no és així només, perquè no és SES, no? Sinó que és coeficient intel·lectual. Llavors, arriba la pregunta inquietant de si el coeficient intel·lectual es pot millorar. Si tu aconseguessis aixecar el coeficient intel·lectual de la part de la població que està en l'estrata inferior cognitiva, realment la majoria de problemes socials podrien desaparèixer. D'acord? Si no és una cosa... És una cosa políticament pot ser incorrecta o impopular, però que... El que diuen aquestes dades és això, no? Si realment tu poguessis pujar la mitjana de coeficient intel·lectual, la majoria de problemes socials desapareixerien. I en general, jo crec que per experiència pròpia, el que sigui, la gent que acostuma amb qui acostumes a tenir més problemes, inclús que tenen menys males intencions, podríem dir-ho, acostumen a estar a la sota de l'escala cognitiva. Val? I no crec que siguin proporcionalment hi hagi més bondat en la part, a les capes altes de la estratificació cognitiva, sinó que el que passa és que a les capes baixes fins i tot gent amb molt bones intencions acaben actuant de manera perjudicial per ells i per als que estan més a prop. Mentre que en la capa
d'estratificació cognitiva alta, encara que la persona no sigui especialment generosa ni especialment d'allò, realment és més intel·ligent i surt millor tractar la gent bé que no pas no fer-ho. Menys amb casos molt concrets. Llavors, clar, el que diu aquest missatge és un missatge optimista, realment, que dius, ostres, si aconseguim que tothom tingui el seu coeficient intel·lectual potencial més alt, la societat serà millor, però, paradoxalment, està escrit d'una manera... és un axioma que no agradarà gens a la gent que precisament es dedica a tenir cura de políticament de la gent amb problemes socioeconòmics i estratificació cognitiva més baixa. No? Capítol 10. Parenting. D'acord? Maneres de fer créixer les persones, les criatures i quina relació hi ha amb el coeficient intel·lectual. Explica la diferència entre abús i negligència, abandó, essent el primer esporàdic i distribuït igualment entre classes socioeconòmiques. L'abús està distribuït entre classes socioeconòmiques igualment, mentre que l'abandó està clarament lligat al coeficient intel·lectual i al SS, a l'estatus socioeconòmic. D'acord? Diu que l'acadèmia es nega vergonyosament a veure que hi ha un link entre negligència infantil i estatus socioeconòmic i coeficient intel·lectual. D'acord? Que no m'hi poso coses entre ells. Llavors, low birth weight among white babies, això és una estadística que ells mantenen que jo no entenc aquesta... Això de, potser algun infermer o metge em pot explicar la diferència, però aquest low weight, que tingui poc pes, no entenc la relació. En tot cas, hi ha una distribució dispar. White mother's IQ has a significant role in determining whether her baby is underweight while her socioeconomic background does not. Altre cop, em sembla molt raro això. Aquí no sé com ho han envellit aquesta part d'aquest llibre. A white mother's IQ and socioeconomic background each has a large independent effect on her child's chances of spending the first 3 years of life in poverty. Val? Això és una gràfica que té una claredat meridiana, vull dir, no veig que sigui molt complicat. Which white children grow up in worse homes? Val? Cognitive class i hi ha el home index, que és un índex que medeix això. I a white mother IQ is more important than socioeconomic background in predicting the worst home environments. D'acord? La intel·ligència té a veure amb la qualitat de la llar, de la vida a la llar. Tot i que en aquests casos veiem una alta correlació un cop abandonem la deviació estàndard negativa menys 1, veiem que la cosa corregeix molt. Temperament in very young children. Which white toddlers have the worst temperaments? Altre cop. Jo aquesta part del llibre... el temperament jo crec que és una cosa pròpia. I no sé si hi ha molta correlació, però bueno, ells diuen que sí. Which white children are behind in motor and social developments? Altre cop,
no li dono molta importància, això, in which white children have the worst behavioral problems. Tampoc les dades siguin molt determinants, no? Both a white mother's IQ and socioeconomic background have moderate relationship with developmental problems in the child. Val? La probabilitat de tenir un nen en el últim decil en alguns dels indicadors desenvolupamentals té una correlació amb l'estatus socioeconòmic i el coeficient intel·lectual. I llavors hi ha el rol de l'educació, d'acord? Que també ells determinen fins a quin moment l'educació pot... Perquè tot té a veure amb el coeficient intel·lectual. O sigui, l'alimentació, l'entorn a casa, l'educació... Que si tu tens una màquina molt gran, que és el teu cervell, i no la fas servir per pensar, doncs, evidentment, el resultat és menor, no? I la meva teoria és que també ho és a través de les generacions, però això ja en parlarem després. IQ in the mother and child for whites in the NLSY, val? Doncs el mean IQ of the children i percentage of their children in the bottom decile of IQ. Veiem que hi ha molts pocs, hi ha una correlació molt gran, d'acord? I a white mother's IQ dominates the importance of socioeconomic background in determining the child's IQ. Val? El coeficient intel·lectual de la mare importa molt. Val, i llavors passem a el proper capítol, que té a veure amb el crim. En quant a crim, tenim primer de tot una explosió del crim a partir dels anys 65, més o menys. I un capítol que es diu Depraved or Deprived, que el que diu és això. La gent comet crims perquè no té o perquè són depravats, no? Llavors, comencem dient que els criminals tenen un coeficient mitjà de 92, significativament per sota de la població general, i els criminals reincidents encara menys, vals? Potser perquè agafen més els que són menys intel·ligents els agafen més? No, desmenteixen això, d'acord? El gran debat és si els criminals són diferents psicològicament o sociològicament. Això és un debat que no és només sobre entre científics, sinó que hi ha un component polític, evidentment, aquí. Els fills dels que van a la presó tenen 6 vegades menys més possibilitats d'anar-hi, per exemple, per tenir un component de classe social criminal, també. I el crim és desproporcionadament un tema masculí, d'acord? Hi ha diferències entre distribució de coeficient intel·lectual? Llavors, anem a mirar els gràfics. Criminality and IQ among white males. Veiem que hi ha aquí the deepest level of contact with the criminal justice system. Hi ha una tendència, tot i que és lleugera. The odds of getting involved with the police and courts for young white males. Val? Llavors, aquí també veiem unes correlacions molt clares. The odds of doing time, vol dir anar a la presó, for young white males. No només una correlació, és una barrera molt clara. I llavors van a contestar la pregunta, no? Amb aquest quadre que diu on two diverse measures of crime, the importance of IQ dominates socioeconomic background for white men. O sigui,
I aquí, aquest gràfic, hi ha dos parts, val? La primera part diu, in the top decile of self-reported crime, veiem que hi ha una correlació que podríem dir normal amb un coeficient intel·lectual i una de inversa en estat socioeconòmic, d'acord? Això voldria dir que altre cop potser hi ha un cert conservadorisme a l'hora de mantenir la llei, diguem-ne, en gent pobra a certs nivells. I llavors, quan anem a la part de Eva interviewed in a correctional facility, llavors sí que veiem que les correlacions en quant a SS són més normals, però clarament la que domina sobretot a la part final és la coeficient intel·lectual. La qual cosa porta a dir una cosa, que és que hi ha molta gent que simplement està a presó o està comès crims perquè no tenen solució perquè el seu nivell d'intel·ligència fa que no trobin solucions als reptes de la vida i cometin crim. Per tant, seria una cosa molt menys moral i més d'intel·ligència, la qual cosa és molt important. Molt important. Perquè, altre cop, canvia com... O sigui, per un llibre que se suposa que ha de ser o el veuen molts com molt conservador, això és extremament progressista. No? A part de... Diu, bueno, escolti'm, si, a part de la lliçó aquesta, escolti'm, si pugem el coeficient intel·lectual de la gent i fem un esforç seriós per fer-ho això, potser tenim... Les repercussions són molt més grans. Llavors hi ha una relació també amb llars trencades i educació que són claríssimes. D'acord? L'educació, mantindre la gent escolaritzada fins a llarg... mínim d'un període raonable baixa les estadístiques de crim i fan un aclariment al final que diu la gran majoria de gent amb baix coeficient intel·lectual no són criminals, d'acord? Altre cop, el perill de no saber llegir estadística o de no saber interpretar les frases o els gràfics sobre estadística, d'acord? Es curen en salut perquè, evidentment, doncs això passa, no? Següent capítol, capítol 12, civilitat i ciutadania. Civility vindria a ser com comportament, d'acord? Tot i que sospiten, val? Tot i que ho sospiten, no sembla que hi hagi res demostrat entre coeficient intel·lectual i civilitat. La participació en política, per exemple, però sí que hi ha una correlació amb l'educació. No es pot medir la civilitat, però sí que en teoria hi ha una relació amb la participació política i, per tant, pot servir com a proxy. No? La participació política, per contra, correlaciona molt fortament amb la classe socioeconòmica als Estats Units. De què depèn que algú voti? Doncs educació, ingressos i ocupació. Recordem que als Estats Units el vot doncs, és més complicat, s'ha de registrar i és una cosa doncs, que és celebrada, inclús posen allò típic de I voted, etc. No? White's Middle Class Values Index, vale? Això són els valors de classe mitjana, llegits com a positius, d'acord? Una correlació molt clara. I Cognitive Ability and the Middle Class Values Index, vale? Probability of scoring yes in the MCV, que són els Middle Class Values. És més alt per coeficient intel·lectual que per estat socioeconòmic, tot i que
evidentment, si tu has crescut en una casa amb aquests valors, tendeixes a reproduir-los. Però tot i això, el coeficient intel·lectual té més influència encara. No? Aquests valors són casar-se abans de tenir fills, buscar feina, el que se'n diuen old-fashioned virtues, val? Que són bons objectivament, podríem dir. No? Doncs entre els blancs hi ha correlació entre els valors middle class i coeficient intel·lectual. Molt bé, aquesta seria la segona part del llibre i la qual és molt important. Aquest llibre es va fer polèmic i tal per la part que vindrà ara, que és la part de raça, però la veritat és que la part 1, la teoria de la concentració del coeficient intel·lectual, jo la trobo super fascinant i inquietant. I la part 2, la gran... A part d'establir les bases de què passa, sobretot amb la gent de l'estratificació cognitiva inferior i totes aquestes mètriques de problemes socials, a més et dona la solució. No? Per a mi és un tema de, diguem, seguretat nacional o seguretat o de salut pública el fet d'intentar aconseguir que cadascú, tothom, arribi al coeficient intel·lectual més gran del qual és capaç, perquè d'aquestes estadístiques, d'aquestes resultats, en dependran molts altres factors que llavors tenen uns costos molt grans en la societat, en educació, en policia, en temes de presó, en temes de cicles d'abús i de negligència i d'abús de tot tipus en infants, etc, etc. No? Mantenir la gent ben alimentada, el 0-3, molt important, que ara s'està fent, mantenir la gent mínim fins als 16 anys a l'escola per tenir unes bases, etc. Tot el tipus d'activitats complementàries, siguin caos, siguin d'allò, per crear la persona va molt més enllà dels resultats que pots crear per aquella persona en concret, sinó que és per tot el conjunt de la societat. I estudiar, i això vol dir avaluar i mirar les coses d'una manera escèptica i desproveïda de qualsevol consideració ideològica al coeficient intel·lectual de les persones per intentar que sigui el més alt possible, doncs és molt important a nivell de tota la societat. No? I el proper capítol, la proper part del llibre, és on comencen els problemes pel senyor Herrnstein i Murray, que és quan comencen a agafar temes de raça o ethnicity, que ells en diuen, que és on hi ha problemes, on hi ha diferències, i per tant ells simplement les exposen, però és on es van posar molts problemes. Però és una pena que aquests problemes vinguessin d'aquí i no tinguessin en compte doncs, tot el que hem vist fins ara. Fins a la propera.